Ei, molt bones a tots, aquí es Socat en un nou vídeo del Troll Face Quest, aquest el número 3, com veieu aquí. I bueno, aquest cop no tinc ganes de troialissa. En sèrio? Vale. Bueno, o sigui, han robat la troialissa, però aquest cop la mina fora, aviam. Vale. Aviam, aquest cop no tinc ganes de... Ah, troll! Vale, com trec la mina? Ah, guai. Bueno, això és el que deia, aquest cop no em trolejaran, així que... Click me. No. Vale. Vale, no. Sí, sí, va, el que vull. Ah! No em trolejareu pas. Vale. Vol la poma, vale, pues li dono la poma. Ai, li fot el cap. No va, ja. Ah, en sèrio? Bueno, si això ho diu, que és un laberint. Vale. Farà sonar aquesta cosa rara. Ots! Cabrons. Vale, jo també dic Vale, això com va? Ah, va al revés. Vale. Ah, pringat! Que ja me les estic aprenent ja, Trollface. Què passa aquí? Ah, que es derrumba el pont, vale. Pues para, tanque, para! Para! Vale, el tio es pot apretar. Ah! En sèrio, quina tonteria. Vale, o sigui, ens ha tret a l'aigua, doncs pues busquem-li un tap. Ah, mira tal. Vinga, Trollface. Ah, la vella hòstia. Ah, ja t'he pillat. Pringat. Tonto. Vale, què passa aquí? Toma, ñaño. Vale, però no. LOL! Vale. Què és això? Uns ulls. Vale, está... Fota-li, hòsties. Vale, quin nivell és? Hòsties. Què? En sèrio? Que estúpid! Cal troll. 3-3-3-2-2-1-1. Vale, sabent com és el troll, i això està sobrellat, crec que trucaré a troll, aviam. T, R, 1, 2, 3, la O, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. No, pues no. Aviam, provo 3, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Tampoc. Pues... Ah, cal troll. Vale, vale, vale. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1... 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tampoc? Ah, vale, que sigui només la lletra, vale. Aviam, seria 2 aquí, 2 aquí, la T, la R, la O, la L i la L. Toma! Vinga, Trollface! Vale? Aquí hi ha algo. Hòstia, quin fàstic.
Vale. I això? Aquí hi ha algo amagat. O sigui, doncs ha tornat a buscar la merda. Vale, aquí hi ha algo ja. Vale. Pringat! Què és això per plantar? No. Plantem. Oh, una rosa! Oh, que bonic. I me l'he carregat. Vale. Suposo que serà que surti la rosa i el veneno, però el veneno la mata, no? En sèrio? Que estúpid que és aquest joc. Què és això? Vale, pues el tallo. Hola! Vale, què, què? Pues deixa de fer trololons. Vale, una hora que marxa. Clar que sí, el més normal del món, que és això. Ah, pues no. Creus que li has de fotre aquí? Ah, ja està, o sigui, és un robot que no funciona. Que inútil! No sap fer-ho bé, no sap fer-ho bé, llavors... Sí, és molt... ja ho saps, ja. Què és això, que giri? Vale, que no hi ha res per girar. Deu ser algun... apretar algun totxo com el Harry Potter. Aviam, apretem algun totxo... Doom? En sèrio? Què és això? I'm Doom! En sèrio? Què és això? Coco? Què fa això? Què és això, tio? Una bèstia més rara. Però no hi ha res, li foto el coco i que surti el tio, o què? Hosti... Un cranc del face? Eh? Ah, vale, em farà apretar tots els botons i a l'últim canviarà, ja veuràs. I ara aquí em dirà... Ah, pues no. Ah, ja està? Pues què faig? Apreto aquí els botons? No, aquí tampoc, jo apreto... Vale. Estic apretant tots, però... I em tornarà a sortir el mateix, ai... Aviam... Aquí? No, aquí tampoc. Ah, en sèrio, era l'últim? Apreta l'últim. Trobar les 5 diferències. Aquí una. Aquí l'altra. Aquí l'altra. Aviam, quina diferència hi ha més? No, mira l'ull. Vale. I com sempre passa en buscar les diferències, que falla. A l'últim sempre va faltar. Vale, i on està l'últim? Vale. I on està això? Tio, l'última diferència. Va, tio, en sèrio? Quartout, tampoc. En sèrio? Tenen enrere. Vale, no. Mira, és l'últim episodi. Busca les 5 diferències. Vale, però... què? Però no es tracta de buscar les 5 diferències, oi? Trollface? Ha d'haver alguna diferència en algun lloc. Va, vinga, alguna d'haver-hi. Vale, i ara quina? A la boca? No, a l'ull tampoc.
mod no. Va, tio, me porto 10 minuts i això no xuta. Oh, vaig a buscar el solucionari. Mira, el segon cop que l'utilitzo. Com si una tonteria m'enfadaré molt. Vale. He estat buscant aviam si podia trobar el d'això i al final he tingut que mirar el solucionari. Ja, és que és per agafar el tio que va fer el joc i donar-li una hòstia amb el punt tancat, allà amb punt tancat amb força, i donar-li tota la cara, eh? Perquè és que, mira, és que, va, enfadat i tot. És que, ara fixeu-vos, està aquí, i, vale, falta una. I és una tocada de collons, perquè si us fixeu, no hi ha cap més diferència, només que... una merda de píxel que està canviat. Hòstia puta, tio, això sí que és un... Si no hagués mirat... M'hagués sabut veure la cara del tio que va fer el primer cop que va jugar que no tenia solucionari. És que jo... Final comic, please. Vale? Hem trobat la trola Troia Lisa. El Venus de Tro... Menos de trolo. Que fort. Ja està? Vale, pues serà per la quarta, no, ja? Suposo, la Menos de trolo. Per la quarta. Per la quarta del quart episodi. Dios, tio. És que... No, és que l'has de tornar a fer. És que és una tocada de collons. Perquè a sobre, fins que no et queda una, no et surt. És que... Puto píxel! Dios. Bueno, fins al pròxim vídeo. Espero que jugueu aquest joc perquè és una miqueta frustrant tot això. Però... Bueno, però aquest cop ha sigut més... M'he passat més ràpid els nivells, no m'han tocat tant els collons, perquè un cop portes tres episodis ja... Ja no... Ja t'esperes el que ha de vindre. Bueno, gent, fins aquí el vídeo d'avui i ens veiem a la pròxima. Adeu!